Aquestes seran les instal·lacions de TAC12 de l'Anella Mediterrània, una redacció, els controls de realització i també un plató. Aquesta casa, amb una coproducció amb la xarxa de comunicació local, ja ho tenen tot a punt per oferir cada dia una programació especial dedicada als Jocs Mediterranis Tarragona 2018. Serà un desplegament sense precedents de les televisions locals de Catalunya. Estem davant del major desplegament que ha fet mai la televisió local a Catalunya. No? Estem parlant de més de 100 professionals que es posaran en marxa, de moltes televisions, no només de TAC12, que és la que acull en aquest cas. Estem parlant de 4 unitats mòbils, estem parlant de més de 14 produccions de retransmissions, però 28 que emetrem, amb col·laboració, per exemple, en Televisió Espanyola. I és que TAC12 els oferirà cada dia de jocs una programació ininterrompuda de més de 12 hores. Connexions en directe des de totes les seus, retransmissions esportives i programes especials com el Som Mediterranis, cada nit a 11:15, on Sergi Amat i Laia Riverola en resumiran i explicaran cada jornada de Tarragona 2018. La importància de TAC12 i la xarxa és acostar a totes les cases de Catalunya els esports que es duran a terme a les 16 seus perquè tot tingui cobertura, un fet que ha agraït especialment l'alcalde de Tarragona. Aquest desplegament televisiu que per nosaltres és molt important. I quan parlo per nosaltres, parlo pels alcaldes i les alcaldesses de les ciutats seus, perquè totes i cadascuna de les competicions, gràcies a la xarxa, es veuran a més a tot el país i es veuran en canal internacional. Això és una aportació única, no s'ha produït mai en caps jocs ni olímpics, per suposat, ni mediterranis. Per tant, hem donat una mostra més de saber fer les coses. No? Ja ho saben, a partir d'aquest divendres els esperem a 9:15 del vespre per seguir en directe la cerimònia d'inauguració de Tarragona 2018. Aquí donarem el tret de sortida a una programació especial que ningú es pot perdre, i és que els Jocs Mediterranis es viuen a TAC12.